fa tres anys, portem més de 65 activitats culturals realitzades, i una deixes que quedava ahí, pendent i aparcada perquè realment costava molt posar-la en marxa era realitzar i posar en marxa efectivament un festival de teatre. Avui ja podem dir que és una realitat, gràcies a un comitè extraordinari de treball, perquè Calidoscopi eh, es basa precisament en el treball per comitès i per, i per comissions de treball, Gràcies a aquest comitè s'ha pogut posar en marxa perquè vam fer una obra de teatre que va ser representada fa dues setmanes amb un èxit absolut i gràcies a això, gràcies al recolzament de la regidoria de cultura de l'Ajuntament de Cullera i gràcies al recolzament de 32 patrocinadors, que es diu Pronte, de Cullera, eh, s'ha pogut portar endavant esta, esta, gran empresa. En què va consistir? Pues mira, en principi, nosaltres hem rebut ha sigut una, una saturació perquè hem rebut més de 60 companyies interessades en participar de tot l'estat espanyol. Des de 60, el comitè de treball ha seleccionat quatre. El nivell és extraordinari. Eh, estes quatre entraran en concurs des de d'avui dimecres, dijous, divendres i dissabte. I el diumenge farem l'acte de cloenda amb una obra fora de concurs, amb el lliurament de premis i amb un acte homenatge a l'actor Juan Manli. O sigui, trobe que ha sigut una empresa enorme, però que està funcionant perfectament, que està tenint un recolzament extraordinari per part de tot el món i això és, sobretot, la major satisfacció que nosaltres tenim. Bé, en principi, en projectes, posant en marxa tota la proposta cultural que vam presentar fa unes setmanes, eh, que consta de diverses exposicions multidisciplinars que se faran no sols a la ciutat de Cullera, sinó també a Sueca i a Tavernes de la Vall Vigna. També hi haurà un marató fotogràfic i actoral que per primera vegada posarem en marxa per a dinamitzar el barri del Pou mitjançant fotògrafs i actors i estilistes que estaran durant tot un dia fent fotografies durant, per tot el barri del Pou. Posarem en marxa la segona edició de la Fira Literària i Musical amb nous compositors, escriptors, autors, eh, llibreries, editorials que presentaran els seus llibres i els, els últims exemplars posarem en marxa la quarta edició del Festival de Curtmetratges. L'any passat vam contar amb la presència de Mariano Barroso, l'any anterior Moncho Armendariz. esperem comptar també amb la presència d'una gran figura reivindicant del món de, del cine a nivell, a nivell nacional. I no sols això, sinó que també tenim cursos, tallers, obres de teatre que estem posant en marxa. Aleshores, és una proposta cultural enorme. També una exposició del Centre Ocupacional Outsider, Mare de Déu del Castell, eh, que posarem en marxa, però això ja serà per a després de l'estiu 2015. Permítame que invite una copa. ¿Quién quiere tomar? Whisky, ginebra, vodka... Whisky, por favor. <coughs> que te encuentro alojado en su casita de la colina. Muy bien. La usas para fines de semana Por el estilo, ¿no? eh, bueno, participamos con La Huella, es una comedia policíaca de un autor inglés que se hizo muy popular con la versión cinematográfica que interpretó Laurence Olivier y Michael Caine. El autor es Anthony Safer. Y nosotros, pues, como todos los grupos de teatro amateur, pues, queremos que nuestro trabajo se vea y se valore también en otras localidades, en otras poblaciones diferentes a las nuestras. Entonces, pues, nos presentamos a diferentes concursos y si nos seleccionan, pues estupendo. Pues me parece una estupenda iniciativa. De hecho, sí. deberían de tomar ejemplo otras, otras localidades, porque además el que lo organice una gente de aquí, seguro que lo va a hacer con mucho cariño, mucho amor por el teatro. No es que no lo hagan así los ayuntamientos y tal, pero bueno, seguro que si es una asociación de gente de aquí que tiene experiencia y en este ámbito del teatro, pues lo va a hacer muy bien. Estoy seguro. Conformo, con mucho menos, para esta casa en pleno bosque y una sola amante. Sophie, la finlandesa que regenta la sauna. Vaya. Se ha enterado, eh?